I un tràgic accident ens arriba des d'Alemanya. La policia descarta que hagin sobreviscut les 18 persones que han desaparegut en un accident que ha tingut lloc entre un autobús i un camió que s'han calat tots dos foc. A més, hi ha 30 ferits. Les autoritats temen que la majoria de les víctimes s'hagin mort dins del bus en què viatjaven, en quedar atrapades per molt de les flames que s'han declarat en el vehicle per molt de l'impacte. El vehicle, en què viatjaven 46 passatgers i dos conductors, s'ha incendiat després que un camió amb remolc l'envestís a una autopista a prop de Starnberg, a Baviera. Després d'aquest accident, alguns conductors dels cotxes pròxims han vist el sinistre i han intentat ajudar alguns passatgers a sortir de l'autobús en flames, però d'altres han quedat a desig.